És dilluns. Hem d'anar a treballar i portar els nens a l'escola. Ens aixequem amb el temps just. Ens hem de dutxar, vestir els nens, fer les motxilles, preparar la bossa per anar al gimnàs i, si ens queda temps, esmorzarem alguna cosa. Aquest és el matí típic de moltes famílies que, segurament, desconeixen fins a quin punt és important començar el dia amb un bon àpat. Si aquest és el vostre cas, no perdeu detall del programa d'avui. Existeix un percentatge considerable de la població que pren un esmorzar insuficient, un altre que ho fa de manera desequilibrada i un altre que ni tan sols esmorza. Aquestes dades suposen un problema global de salut pública, perquè fer un bon esmorzar és fonamental per al bon funcionament de l'organisme, ja que és l'àpat que permet posar en marxa el nostre cos, però també el nostre cervell, que li resulta especialment difícil afrontar els reptes del dia a dia si no li hem donat el combustible necessari. Però per què és tan important esmorzar bé? Com podem fer que el nostre primer àpat sigui equilibrat? I si no disposem de temps? Per parlar sobre les claus d'un esmorzar ideal, avui hem quedat amb la dietista i nutricionista Berta Jiménez. Un esmorzar equilibrat i saludable hauria de contenir 3 grups diferents d'aliments. El primer grup seria el grup de les fruites. Aleshores, la fruita la podem prendre sencera, la podem prendre tallada a trossets, en forma de suc, de liquat o de batut natural o en forma de macedònia. El segon grup seria el grup dels cereals o derivats, que aquí trobaríem diferents tipus d'entrepans, torrades, cereals, sempre intentar buscar preferentment que siguin integrals i, en el cas dels cereals, baixos amb sucre. I el tercer grup seria el grup dels làctics o equivalents, on trobaríem el iogurt, formatges frescos o tipus matós, la llet o les begudes vegetals, com ara la d'ametlles, la d'avena, la d'arròs o la de coco, per exemple. Compaginar la falta de temps amb un esmorzar correcte és factible sempre i quan, per exemple, tinguem en compte despertar-nos amb un temps suficient per esmorzar equilibradament i amb tranquil·litat. Després també sopar el més aviat possible, fer sopars lleugerets, perquè així ens puguem anar a dormir aviat i despertar-nos amb gana. En el programa d'avui hem après que esmorzar ajuda a prevenir l'obesitat, que cada dia li hem de dedicar entre 15 i 20 minuts i que l'esmorzar perfecte és aquell que conté fruita, cereals o derivats i làctics. Salut i fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.